Amb el nou concurs es suprimiria una de les dues ambulàncies de suport vital bàsic operatives durant la nit a Amposta, que dona servei fins a 6 municipis de la zona. El concurs, ja resolt i que hauria de fer-se efectiu durant les pròximes setmanes, preveu l'eliminació total de la unitat de Sant Jaume d'Enveja, que actualment només compta amb el servei nocturn de 12 hores. El comitè, però, confia en mantenir el servei de 24 hores al Canà. És important perquè aquesta unitat no només dona servei a la població d'Amposta, sinó a totes les poblacions veïnes. Llavors, a Amposta hi ha un hospital, que és l'Hospital Comarcal d'Amposta, que té com a referència l'Hospital de Tortosa. Aquestes unitats solen fer bastants de trasllats d'un hospital a l'altre. I per la nit, si només se queda una unitat a Amposta, serà difícil que pugui cobrir tot el territori. La unitat de Sant Jaume d'Enveja actualment ja està retallada perquè només presta serveis nocturns de 12 hores, el qual ara se quedarien a la població de Sant Jaume sense unitat. S'apoyen molt en la unitat de Deltebre, però Deltebre és una unitat que té moltes sortides. Llavors és difícil que si llevem Amposta per la nit i llevem Deltebre, se pugui donar una bona cobertura a tota aquella zona del Delta. L'Ametlla de Mar també es veuria afectada. Segons els sindicats, deixarà de funcionar una unitat de suport vital bàsic i s'incorporarà un VIR, un vehicle d'intervenció ràpida, amb cobertura a les quatre comarques. L'Ametlla de Mar se canvia la unitat de suport vital bàsic per un VIR. Un VIR és un vehicle que va equipat en un metge i un tècnic de transport sanitari, però no pot fer trasllats. No pot fer trasllats perquè no porta camilla. És simplement per a donar recolzament a les unitats de suport vital bàsic o de suport vital avançat. A l'abril es feia públic que la Unió Temporal d'Empreses Egara La Fuente havia guanyat el concurs i seria la responsable de dur a terme la gestió de les ambulàncies del servei mèdic a les comarques de Brenques, en substitució de l'anterior concessionària, l'empresa de Roquetes Ambulàncies Baix Ebre, que havia dut a terme aquest servei durant l'última dècada.